seria quedar-me curta. Jo crec que el PNC hi serà, que el PNC doncs, suposarà doncs, una veritable sorpresa en aquest Parlament, perquè crec que el nostre és un vot necessari. No? Per tant, que hi serem, crec que és la il·lusió que tenim i que la podem fer possible, el nombre d'escons. M'agradaria que almenys hi poguéssim ser per totes les circumscripcions del país. Mira, per una banda, concert econòmic, per l'altra banda, doncs, la supressió de l'impost de successions i de patrimoni, per altra banda, també, doncs, disminuir a la meitat els càrrecs públics i els càrrecs polítics, i finalment, doncs, tot un paquet de mesures, doncs, que vagin en la línia de reactivar la situació econòmica i d'acompanyar les persones, els treballadors i les empreses. Nosaltres hem dit sempre que no investirem a la Laura Borràs i que si el senyor Aragonès no fa una renúncia explícita a la unilateralitat i doncs, fa un plantejament de disminució d'impostos i d'ajuda a l'escola concertada, doncs tampoc l'investirem. I si el senyor Salvador Illa no posa almenys com a element segur, no?, aquest concert econòmic, doncs és evident que no tindrà els nostres vots. Jo crec que hi ha alguns requeriments. El primer és aquesta amnistia o indult o doncs, reforma del delicte de sedició que ens permeti doncs, treure les persones que estan a l'exili i a la presó doncs, i que puguin tornar a casa. Per altra banda, aquest concert econòmic, un treball de fons, no?, per un referèndum acordat amb l'Estat i, mentrestant, doncs, una relació bilateral i exigent amb el govern espanyol de torn que ens permeti doncs, tenir els nostres recursos i seguir treballant doncs, perquè Catalunya tingui veu pròpia i perquè les nostres empreses, els treballadors, els autònoms doncs, en puguin sortir.